vosaltres heu de decidir quin camí escollireu. Quina història explicareu? Un antic enemic ha tornat. I tu tindràs un paper crucial en el futur. Hauràs de prendre una difícil decisió, com vam fer nosaltres. Em dic Nozdormu. Vine, et vull ensenyar moltes coses. La meva història ja està escrita. Però la teva i la de tots els dràctils encara està per començar. World of Warcraft, Llegats, estrena el 25 d'octubre.